Ostres, nanos, d'aquest any, quina primavera més maca, Realment és exuberant. A mi m'ha encantat, Sí, una passada. Però avui on anem? Què anem a fer, Miquel? Bé, avui, tal com us vaig dir, és una sorpresa. Que anem a fer una via en Picazo, potser? Una via d'en Picazo? Ja tenim l'aventura assegurada. Ja, però realment anem a veure un capitell. Un capitell? Un capitell? Una part d'una columna? Exacte, la part de dalt d'una columna. I aquest capitell es troba a Montserrat Sud, just a prop de Collbató, encastat en una canal. A veure, un capitell, però anem a escalar o no anem a escalar? Realment avui és un dia especial, perquè tot i que l'escalada no és tècnicament difícil, us haig de ser sincers, no hi he estat mai, però crec que serà un dia especial i al final m'haureu de donar les gràcies perquè haurà valgut la pena. Doncs sí a tot, no? Què et sembla, amic? Tant. Miquel, i l'aproximació hem de caminar gaire? Bueno, per la informació que tinc, no crec, Això està aquí mateix. Diria que està per sobre així de Collbató, no gaire lluny, i a sota el camí de les bateries. I l'origen del capitell, quin és? És tot curiós. Bueno, aquest capitell ja fa un grapat d'anys que es va descobrir, i bueno, jo que dius tu, és molt curiós que, a més, amb els anys que fa que escalo, cap escalador m'havia parlat d'aquest capitell. I resulta que el va trobar l'Antonio García Picasso. Era l'any 1998 quan el meu company, l'Òscar Medel i jo, vam anar a escalar a la zona esportiva que es diu el Llençol, per sobre de Collbató. Però abans d'arribar vam veure que més a sota hi havia uns totxos, unes roques, que mai havíem vist que hi haguessi ressenyes d'escalada. I van dir, primer anem a escalar i després baixem a baix. Vam fer 2 vies al Llençol i com per arribar al Llençol tens que fer una gran curva, vam veure que si baixaven recte, dic aquí en un moment hi baixem. Però el que no vam veure que abans d'arribar hi havia un petit saltet d'uns 30 metres, que era molt vertical. D'un arbre vam fer un ràpel i jo estava baixant i hi havia una pedra posada molt ben encastonada, però estava encastonada d'una manera perfecta. Vaig continuar rapelant i quan el vaig tindre davant meu hi havia uns gravats com la bandera catalana i uns angelets. Dic, hòstia, quina cosa més rara. Jo vaig dir al meu company, aquí hi ha una cosa que no és normal. Després jo vaig pensar, com jo tenia molta amistat amb el Nubiola, amb el Joan Nubiola, i li agradaven molt aquestes coses, dic, mira, pues, li diré que potser li agrada això al Nubiola. El vaig trucar per telèfon i el matí següent vam anar ell i jo. Després, el dia següent, me'n sembla que va anar el Nubiola amb el Torres i després hi van anar amb el Josep Barberà. I així, a poc es va anar coneixent la petita troballa aquesta del capitell. Un dia ens va trucar en Barberà per fer-nos una proposta molt especial i singular, com acostumava ell a fer. Ja de feia uns anys teníem amistat amb ell i aquesta vegada era per anar a conèixer i visitar una troballa arqueològica que s'havia fet feia poc. Llavors volia que l'acompanyéssim a ell i amb en Quim Solves. Va ser així que ens vam trobar el dia 7 de febrer de l'any 1998
amb en Barberà, en Solves, i també venien els nostres pares i altres persones. Des de Collbató vam arribar al peu del Capitell, de la Canal del Capitell, i finalment ens vam enfilar cap al que seria anar a buscar el Capitell. Hem de dir que tenim un record molt especial d'aquell dia, perquè en aquella època just començava la nostra època de màxima activitat per turista, i a més de la mà d'en Barberà, que era per nosaltres el nostre, i és el nostre mestre en escalada, en la nostra activitat, va ser un dia molt especial. Els germans Massó són els que ens van dir que s'havia trobat un capitell en el Sot dels Lladerns. Llavors, al febrer de l'any 98, hi vam anar-hi amb els germans Massó, el pare dels germans Massó, jo i en Josep Barberà i Suquer. Vam arribar allà i vam tenir la sort que la canal estava molt neta, cosa que ara no passa. I vam poder fer l'escalada pertinent fins a arribar a dalt al Capitell sense cap problema. Vam arribar a dalt, en Josep Barberà ens va fer diverses fotos, ell es va quedar baix i en fi, ens va anar fent bastantes fotos. Quan vam arribar a dalt, ens vam col·locar sobre del Capitell, vam pujar a dalt. Va ser una cosa emocionant, això, no? El Capitell estava completament sencer i ben enclastat. El capitell té el seu origen en els templets que cobrien les 7 creus que hi havia al llarg del camí de Montserrat, és a dir, del camí que anava de Collbató fins a dalt al monestir. Les creus havien estat un encàrrec del rei Pere el Cerimoniós al segle XIV, el que era el seu orfebre i escultor de confiança, Pere Moragues. A ell se li encarregà esculpir en concret 14 relleus, 7 per banda, que representaven los gozos de Nuestra Senyora i sus angustias terrenales, segons ens diu un document posterior. Pere Moragues va esculpir les 7 creus abans de 1369 i posteriorment es va encarregar al mestre Ramon Maranyà, picapedrer de Girona, que esculpís les columnes que havien d'aguantar aquestes creus. El tercer artesà que hi va participar va ser el pintor i ciutadà de Barcelona Bartomeu Soler, que les va policromar. I posteriorment es van col·locar a càrrec d'un grup de mestres que es van traslladar a la muntanya i les van anar col·locant al llarg del recorregut. A principis del segle XVI, Galceran de Requesens, una família molt propera als Reis Catòlics, va fer una sèrie de deixes testamentàries, entre les quals hi havia les de cobrir aquestes creus amb uns templets. En aquest cas, l'obra va ser encomanada a un picapedrer navarrès, Otazu, que va fer per cada templet 4 columnes coronades amb un capitell en el qual s'hi van esculpir l'escut dels requesens, que incloïa les 4 barres catalanes, que era un privilegi que havien obtingut del rei Ferran el Catòlic.
La seva ubicació no és gaire fàcil, però alguns documents i alguns testimonis ens en situen algunes. Precisament aquest del Clot dels Lladerns, situat molt probablement al Serrat de la Guàrdia, és el que després va caure i va quedar enclastat a la canal, que avui en dia es coneix com la canal del Capitell. Aquestes edificacions apareixen representades la immensa majoria de gravats, pintures dels segles XVI, XVII i també van ser contemplades i descrites per nombrosos viatgers que anaven a Montserrat. Durant la Guerra del Francès es va decidir fortificar el monestir i també els camins d'accés, concretament el camí de Collbató, conegut tradicionalment com Camí de la Costa, i d'aleshores ençà com a Camí de les Bateries. Al costat del torrent Fondo, on hi havia la creu, una de les creus, s'hi va col·locar una bateria i es van fer una sèrie de fortificacions i parapetos, segons la terminologia militar, al llarg del camí. És molt possible que per construir aquests parapetos es desmuntessin les creus i els templets i s'aprofitessin part de les pedres. D'altres van ser abocades costes avall i han anat apareixent al llarg dels anys. Però sempre són els templets, de les creus no se'n conserva cap. El que coneixem avui dia com a Camí de les Bateries o Camí Vell de Collbató és el més important de tots els que anaven cap al monestir. Barcelona era el gran port català i, per tant, el punt de confluència de moltíssims pelegrins, de moltíssims viatgers i de moltíssima gent important. I l'accés a Montserrat es feia sempre per Collbató. Per aquí van passar reis, reines com Violant d'Hongria, el mateix emperador Carles V, els reis catòlics també hi passaven. És a dir, per aquí van passar moltíssimes peregrinacions populars, però també moltíssimes personalitats religioses, militars, etc. I era sobretot el gran punt d'accés a Montserrat. I això explicaria també que hi hagués aquest interès per col·locar-hi aquesta mena de rosari de creus, no diríem? Que representaven, diuen, les 7 basíliques que hi havia a Roma, que era on els pelegrins que anaven a Roma feien el seu romiatge a través d'aquestes 7 basíliques. Sembla ser que el 7 és un nombre molt important dins de la religió i aquí el tenim representat en aquestes 7 creus. Vam fer la desgrimpada de la canal sense cap problema, va ser bastant fàcil, fins a arribar a la part de baix. Quan vam arribar a baix, vam fer una volta per tot el Sot dels Lladerns i la sorpresa que vam tenir és que vam trobar el fragment sencer d'una columna i també, a part, 2 o 3 trossos de fragments trencats, estàvem tots escampats per allà. La sorpresa que vaig tenir a cap d'un any, un any i mig aproximadament, que jo hi vaig tornar-hi allà i va desaparèixer tot, no hi havia res. Ni el fragment de la columna sencera ni els altres trossos. Va ser una llàstima perquè segurament alguna persona ho té a casa seva, això.